Benvinguts a la segona videoferroefemèride. La d'avui està dedicada a una sèrie que enguany fa 45 anys, però que veig difícil que torni a circular. Parlo de les 442 d'ample mètric de Renfe, que durant 31 anys van ser el seu únic material d'ample mètric. Entre 1973 i 1975 es van reformar les antigues UT suïsses WM101 a 103, renumerades després com a 431, però la intenció no era tant perllongar la seva vida útil, que ja superava els 50 anys, sinó garantir el servei a la línia Cercedilla-Cotos mentre arribava el material nou. I el material nou eren les 442, inicialment WM501 a 506. Són 6 UTs MC més R, però els motors amb cabina disposen de dues cabines de conducció i poden circular aïllats. Les UT de les que deriven, les BE 442627 del ferrocarril Lausanne i Challens-Bercher, tenen 3 cotxes, MC, RI, RC, i són més potents. Van ser encarregades el 1974 a MTM, qui en va desenvolupar els components mecànics sota llicència Schindler. Es va comptar amb Brown Boveri per l'equipament elèctric i amb Schlieren pels bogies. Els 3 primers cotxes motors van arribar al 1976. Anem a les dades tècniques. Rodatge veu apòstrof. Bogi, bimotor i monoreductor. 524 kW de potència. 1.500 volts de tensió en corrent continu. 60 km/h velocitat màxima. 4 motors de tracció BBC F404. 63,2 tones de pes de composició completa, 8,9 per eix. Fre elèctric reostàtic i de patí electromagnètic al carril. Fre pneumàtic d'aire comprimit. 3 unitats màxim en comandament múltiple. L'estructura de la caixa és d'acer inoxidable i tipus autoportant. Era de construcció sòlida, però molt lleugera. En el motor, darrere cada cabina de conducció hi havia sengles plataformes d'accés, i entre les plataformes hi ha el saló de viatgers que compta amb 40 places. Les places són en disposició 2+2 enfrontades. En una de les plataformes d'accés del cotxe motor hi ha l'armari d'equipament elèctric i a l'altre 4 transportins abatibles. En el remolc, a l'extrem on hi hauria la segona cabina, hi ha una àmplia plataforma d'accés amb lloc per a bicis. Aquesta plataforma també té 4 transportins abatibles, 2 per costat. El fet de no tenir l'armari elèctric, corresponent a les càmeres d'alta, permet que el cotxe remolc tingui 8 seients més, 48. Entre places assegudes, 88, i dempeus, 132, sumen 220 places totals. A la cabina, el pupitre de conducció es situa a la dreta. A l'esquerra hi ha una tauleta i un transportí abatible per l'ajudant. Enmig hi ha una porta d'intercomunicació. A les cabines s'hi accedeix o bé per aquesta porta o bé per l'interior, ja que no tenen portes d'accés laterals. El regulador de tracció té punts d'anclatge assignats a valors fixos de velocitat. Va ser el primer cop que a l'Estat s'utilitzava un sistema com aquest en trens d'ample mètric, però no era gaire sofisticat ni precís, simplement afegia o eliminava resistències d'un circuit elèctric tradicional. Els bogies de disseny Schindler comparteixen elements amb els de les 440. A la capçalera davantera del bogi disposen d'una petita falca llevaneus. L'estructura del bogi té forma d'H i és construïda en xapa d'acer. Les caixes de greix tipus SKF són situades a l'extrem dels eixos. La suspensió primària està formada per 4 paquets dobles de molles helicoïdals, 2 molles per cada caixa de greix. Per dins cada molla hi ha un amortidor al bany d'oli, que a la vegada fa de guia de les caixes de greix. La suspensió secundària també es basa en molles helicoïdals. Sobre aquestes molles s'hi sustenta la travessa balladora, que s'uneix a la caixa amb un pivot i 2 suports laterals.
La relació d'engranatges de 1 a 6,062 es va triar per primar l'esforç tractor de 5.150 kg per sobre de la velocitat. Això és necessari per vèncer les pendents de fins a 70 mil·lèsimes que hi ha a la línia, però amb aquestes pendents és tan important l'esforç de tracció com la frenada, i les 4x2 compten amb 5 sistemes de frenada. 1. Dinàmic elèctric reostàtic. 2. Electropneumàtic, amb aire comprimit i comandats elèctricament amb panells PBL2 i tuberia de frenada. 3. Pneumàtic directe. 4. Electromagnètic d'emergència, amb uns patins imantats situats entre els eixos del bogi que baixen fins fer contacte amb el carril i ofereixen resistència tant mecànica com magnètica. 5. D'estacionament, accionat a través d'una maneta situada a la cabina de conducció. L'acoblament entre unitats es feia a través d'un enganxall automàtic tipus GF, acrònim de Georg Fischer, típic dels ferrocarrils d'alta muntanya de Suïssa, i que assegura la connexió tant mecànica com pneumàtica. Per a la connexió elèctrica de comandament i control, cada unitat compta amb una mànega de comandament múltiple similar a la que utilitzen les locomotores 269. L'únic sistema de seguretat amb què compten els trens és el tren terra. L'únic backup a aquest sistema és el telèfon mòbil dels propis maquinistes. Inicialment, la línia estava controlada per CTC, però fallava molt quan les condicions meteorològiques eren més dures. Van arribar amb una elegantíssima lliurea roja amb sostre i franja longitudinal de color plata i portes de color blau marí. Als 3 motors arribats al 1976 se'ls van afegir 3 remolcs al 1977. Entre 1982 i 1983 van arribar les 3 composicions restants. El 1991 se'ls va modificar l'esquema de pintura per donar cabuda als logotips de Renfe Cercanías. A l'abril de 1993, la 442.003 va ser apartada per un cúmul de problemes tècnics i va quedar a expenses de la climatologia i els brètols durant 5 anys. A principis de 1998 va ser traslladada al taller de Valladolid per a la seva reparació, però les avaries eren massa greus i la reparació es va desestimar per al seu elevat cost. Al març del mateix any es va desballestar. És la primera baixa prematura de la sèrie. A la resta d'unitats se'ls va substituir l'original i rudimentari sistema de velocitat prefixada per un de més sofisticat conegut com a autòmata, el qual permetia un millor control. Al 2005, les unitats comencen a rebre la lliurea Renfe Operadora, essent la 442.006 la primera en fer-ho. El cotxe motor d'aquesta UT s'aparta a finals de 2012 al taller de Cercedilla i poc després el segueix el seu corresponent remolc. Al cap d'un temps, aquesta UT torna al servei actiu i la que s'aparta és la 442001, amb objecte de canibalitzar-la per a subministrar peces a les 4 UT restants. Al març de 2020 es suspèn el servei a la línia de l'Eléctrico del Guadarrama per la pandèmia i les UT es donen de baixa, amb el que és bastant complicat que tornin al servei actiu. La que té menys números és la 005, ja que també està canibalitzada. De fet, les unitats que les han de substituir estan adjudicades a CAF des de juny de 2020 i s'espera que arribin al 2022. Cap indici apunta a que es restableixi el servei de la línia abans que es rebin els trens nous. Respecte als models a escala, no n'hi ha cap reproducció comercial. No hi ha gaire tradició aquí de l'escala H0M.